Senyora Gibert, té la paraula. Bé, gràcies. Jo faré una intervenció molt curteta. He respirat perquè quan he vist que hi havia grups que volien treure l'acord 3, em pensava que farien una defensa del mètode Hino, però veig que no, que estem al 2016, seguim, diguéssim, criminalitzant un dels principals mètodes anticonceptius, que és el preservatiu, i per tant, doncs, almenys no s'ha fet una apologia d'altres mètodes que durant molts anys, malauradament, van provocar molts embarassos no desitjats i van destrossar moltes vides pel que fa a malalties de transmissió sexual, no només al virus. Per tant, penso que sí que hem baixat la guàrdia, no és una qüestió que jo hagi arribat a aquesta conclusió, la gent que vam, diguéssim, ens vam socialitzar, vam ser adolescents als 90, eren molt conscients d'aquesta problemàtica, els col·lectius de risc eren uns molt determinats, els col·lectius de risc ara són els joves, són els adolescents, els agradi o no, els adolescents tenen relacions sexuals, els adolescents no són propietat, evidentment, ni de l'Estat, ni tampoc són dels seus pares, són persones amb autonomia que estan en fase de desenvolupament, també desenvolupament social i sexual, i per tant, molts d'ells també tenen relacions sexuals. Ens agradi o no, són un col·lectiu de risc, i ens agradi o no, ens toca protegir-los amb tots els recursos al nostre abast. Jo penso que l'acord dels preservatius a l'Institut era un dels més interessants, sincerament, perquè al final era un dels més físics. És a dir, penjar un llaç a la façana està molt bé perquè socialitza, solidaritza i ajuda doncs, a hegemonitzar el concepte i la sensació, les persones que puguin estar malaltes o tinguin el virus, doncs, que no estan sols, perquè són persones doncs, que pateixen una doble condemna i que l'han patit durant molts anys. La de l'atzar i la salut, que potser sí que és crònica, però que ja li puc assegurar doncs, que dona molt, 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 molt mala vida, i la de l'estigma social. La criminalització i un estigma que sovint han sigut fills de la ignorància o fins i tot del fanatisme, el religiós, l'homofòbic, fins i tot el classista o el que sigui, el tipus de fanatisme. Així doncs nosaltres ens sumem. Suport social, evidentment, el que faci falta, combat a la criminalització, investigació pública, donar mitjans als nostres joves i erradicar d'una vegada per totes el maleït SIDA. Moltes gràcies.